I-O amb accent tancat. Dona. U-N. Molèstia. M-O. Han tractat de fer proves similars a les que fan en el programa en directe, una dinàmica similar, i doncs si veus el programa cada dia, que és el que has de fer, doncs sempre sabràs com actuar, no hi ha cap mena de problema.